El mes de novembre sí que s'han dosificat les càrregues, els entrenadors ho han tingut en compte per a no caure en la lesió i entonces molts partits en molt poc de temps per recuperar i per a planificar el partit, però crec que s'ha competit bé i s'han tret punts importants en camps difícils i en ganes d'aquest dissabte poder treure 3 punts. És un partit que s'ha de competir, que és de jugar per bandes, d'atacar i de finalitzar-ho tot, de competir-ho tot aeri i va ser un partit dur, però sí que se pot treure. Tenim equip de sobre per treure 3 punts i continuar la lliga. És un equip molt complet i que totes tenim molt bona família, entre estar unit el grup i això es nota i es reflecteix en els partits. Tenim un equip molt jove, però no significa que per tenir un equip jove no anem a competir. Hi ha jugadors internacionals que estar jugant en ella pues, te fa donar la millor versió de tu i aleshores t'exigis al màxim en cada entrenament i si pots. I si veniu a veure un entrenament és d'alta intensitat. La gent veterana en tot moment t'ajuda, t'anima quan falles un passe, te diu consells de veterana, de dir mira, si fas això t'anirà millor. I entonces sí que a mi per lo menos sí que m'agrada que me diguin coses per aprendre i al final i al cap i a la fi vas aprenent d'elles, saps? I te vas contagiant d'aquesta veterania a poc a poc. Quan tinc una oportunitat de ser titular, crec que s'aprofites. Sempre tinc ganes de voler més i els minuts que considera el míster jo estic ahí a la seva disposició. Quan t'obrin en el Mestalla, que estava jo d'aficionar, se me ficava la pell de gallina de dir ojalà poder jugar ahí. Entonces, sí que tiré de menys aquesta afició i aquest espírit de marcar i l'afició està reconeixent, però bueno, a poc esperem que passi pront i que puguem disfrutar dels nostres partits. Si quieres seguir toda la actualidad de València, suscríbete a nuestro canal de YouTube.